A la ciutat de Nova York, en Tòquio i en Ottawa són uns espies d'un equip secret que es fa dir K.A., que opera d'amagat fent plans a gran escala. Ara està planejant robar l'anell més car del món, propietat de la Claudia Steffenberg. Però, Tòquio, ens pots explicar el teu pla per robar-li l'anell a la Clara Steffenberg? D'acord, el meu pla és que l'Ottawa i jo ens infiltrem en una gala on la Claudia Steffenberg i la seva germana, la Lara, seran presents. Llavors, en aquella gala i en aquell moment serà quan jo li doni la mà i li trec l'anell. Vale, Tòquio, però no veig on aconseguirem els 15 milions d'euros. Aquí és on ve la part divertida. Quan ho robem, uns dies després li enviarem un vídeo dient-li que ens doni 15 milions d'euros per l'anell. On és el sopar de gala? És a la sala 10. Ara us acompanyo. Recorda que els nostres noms falsos són tu, Àlex, i jo, Robert. A veure quan li pots robar l'anell a la Clàudia. Espera, que venen. Hola, bona nit, com us digueu? Jo em dic Àlex i ella es diu Robert. Encantat. Espera, que venen. Hola, bona nit, com us digueu? Jo em dic Àlex i ella es diu Robert. Encantat. Aquesta és la meva germana, la Lara. Sí, sóc jo. Ens hem d'anar a saludar a alguns altres. El tinc. Anem-nos abans que ens piquin. La Clàudia està derrotada a casa seva amb l'esperança de trobar el seu anell. Oh, m'ha arribat una notificació d'un vídeo. Anem a veure. Si vols el teu anell, quedem demà a Times Square a les 3. Té, aquí tens el diners. Ara Policia! Me dijeron que eres de esa, que cierras los ojos cuando besas. Sé que mi mamá no te interesa, pero cuando llamo ya contesta. Y se arrodilla pero ni reza. Hoy te hago una promesa, que si tú no me dejas solo, no te voy a dejar sola. Me dijeron que eres de esa, que cierras los ojos cuando besas. Sé que mi mamá no te interesa, por eso la llamo y me contesta. Y se arrodilla pero ni reza. Hoy te hago una promesa, que si tú no me dejas. El laboratori inolvidable. Escena 7, take 1, roll 1. Action. Però, Tòquio, ens pots explicar el teu pla per